El projecte del documental sobre Carmelina Sánchez Cutillas va sorgir a les poques setmanes que l'Acadèmia la va nomenar escriptora de l'any per al 2020. Això va ser encara no s'havia acabat 2019. Aleshores, des de la direcció d'informatius d'Apunt, m'ho proposaren. Jo, clar, em va fer moltíssima il·lusió. Bueno, jo ja havia fet els documentals dels escriptors de l'any de l'Acadèmia quan estàvem en Canal 9, de Vicent Andrés Estellers, Joan Omar Torell, Roig de Corella, Urias Marc... I aleshores per a mi pues, era tornar a recuperar no, aquell treball que jo havia fet tan a gust i que m'havia encantat, no? Com és poder posar imatge i veu a un documental sobre un escriptor valencià. En aquest cas era una escriptora, i és una escriptora a la que jo estimava molt perquè Matèria de Bretanya, aquest llibre, va ser el primer llibre que jo també vaig llegir en valencià, com moltes de les xiquetes i xiquets de la meva generació. Me'l va regalar mon tio, que era molt amic de Carmelina, i aleshores jo sempre he tingut eixa estima i eixa vinculació especial a Matèria de Bretanya i a Carmelina Sánchez Cutillas. I clar, jo me recordo que quan el vaig llegir, jo vivia a la Vila Joiosa, i clar, llegir en valencià un llibre que parla, literaturitza els records d'una xiqueta d'Altea, que Altea està al costat de ma casa, llegia el valencià que jo parlava i que es parlava en el meu poble. I clar, jo sempre havia tingut la Matèria de Bretanya dins de mi, com un dels llibres de la meva vida. Poder fer un documental sobre l'autora d'aquest llibre tan fantàstic per a mi, tan deliciós, pues era una experiència increïble.